Domènec Montaner va ser l'arquitecte modernista que va fer el pavelló, va fer tot el projecte de l'Institut Granada. Per tant, quan dic que això són reus i és un lloc simbòlic, doncs és que crec que va ser així, no? Aleshores, en aquest moment, el pavelló modernista és el centre d'una activitat, diverses activitats. Nosaltres aquí fem reunions d'accionistes, fem reunions científiques i sobretot jo ho destaco perquè celebrem les tesis doctorals. Nosaltres tenim la sort que a part de l'activitat assistencial que tenim som un hospital universitari, que em resumeixo molt que som un hospital universitari i cada any d'aquí surten 6 o 7 psiquiatres, metges amb títol de psiquiatria i també 4 o 5 psicòlegs. Bastants d'ells acaben amb un doctorat i la tesi doctoral segueix aquí, per tant, una cosa que m'agrada ressaltar. Bé, finalment per dir que la quantitat de visites curioses i diferents a part dels professionals que veuen aquí és curiosa, és diversa. Fa poques setmanes vaig acompanyar aquí, en visita privada, l'expresident de la Generalitat, Joaquim Torra, empresari, el president de Repsol. Més el vaig acompanyar aquí, per empresaris, científics, han passat tots, polítics, han passat quasi tots. El president ell encara no ha passat, però espero que un dia o altre passi aquí. Bé, llavors acabo per dir el següent. He fet referència a les tesis doctorals que es fan aquí. Avui suposo que amb la conferència del senyor Eduard Xandru, a les xerrades, sortirem tots doctors en gastronomia. Moltes gràcies i benvinguts a casa nostra. Moltíssimes gràcies, senyor Amigó. I ara, doncs, com en vens avançat, per parlar de sabors, d'esforç, d'innovació, de ciència, de qualitat a la cuina, de formació continuada i de productes que marquen la diferència i d'excel·lència, ens acompanya avui l'Eduard Xandruc. Format inicialment a la nostra estimada Escola Institut d'Hoteleria i Turisme de Cambrils, compaginar els estudis en períodes de pràctiques, des del restaurant Quim Font de Salou, on refermar la seva voluntat de dedicar-se a la cuina, al restaurant Bulli i Bulli Foundation, on hi va ser del 98 al 2014 i on arriba als càrrecs de màxima responsabilitat. El 2012, amb els seus socis Mateu Casanyes i Oriol Castro funden el seu projecte, el restaurant compartit Cadaqués, i el 2014 obren el Disfrutar Barcelona. Des que va obrir portes l'any 2014, el Disfrutar no ha parat de rebre distincions. El 2017 va entrar a la llista dels 50 millors restaurants del món i la tardor del 2024, només en uns pocs anys, va arribar al número 1, ser el millor restaurant del món. I també en aquella tardor va ser el padrí, o és el padrí de la collita 2024-25 de la DOP Ciurana, fet que ens honora. En paraules dels tres xefs, creiem en el que som i cuinem com sabem, sense renunciar a res del que hem construït fins ara i amb la cerca de l'excel·lència i el tracte al client com a eixos vertebradors del nostre projecte. L'Eduard, com bé sabeu, és de Vila-seca i consumidor i ambaixador també del nostre oli. Quan vulguis, Eduard. Bon dia a tothom, autoritats, cuiners, cuineres, gent del sector, professors d'hostaleria, i al final aquí ja estem en família, perquè, com bé deia la Montserrat, soc de Vila-seca, però com és de Reus, o sigui que la meitat de la meva família és d'aquí i sempre he tingut una vinculació molt especial amb aquesta ciutat que, com bé deia el senyor Amigo, té moltes coses que són referents mundials a nivell cultural i d'entitats més. I avui estic molt content d'estar aquí i us vull agrair que un matí de dilluns ens acompanyeu perquè al final, si la gastronomia és tan important al nostre país, com va dir la Montserrat, que enguany Catalunya regió mundial de la gastronomia,
El primer de tot és perquè tenim un producte que és excel·lent. És excel·lent i és indiscutible, que tenim un producte que és envejable per molts racons del món, que pagaria en or per tot el que tenim. I a banda d'això, és el talent i el tarannà que tenim els catalans, que tenim els tarannins i els rosens, per superar-los i ser capaços d'arribar a les fites que són importants. Dit això, la gastronomia és patrimoni nacional nostre, diguéssim, Reus sense gastronomia hi faltaria una cosa molt important, els catalans sempre hem donat molta importància al que mengem, com ho fem, i també sempre hem cuidat molt els productors. Jo també, com que vinc de família del pagès, em sento molt vinculat amb això i per aquesta qüestió, des dels meus inicis, sempre he tingut molt present que hem d'anar pel món explicant qui som, estant orgullosos d'on som i explicant el nostre producte perquè, vulgueu o no, hem de fer pedagogia a casa nostra, però també és important que les passin les famílies i al final que els nostres productes puguin exportar-se, que puguin tenir èxit, és important per l'economia, per la societat i per tot. En 20 minutets us explicaré una miqueta el que fem al disfrutar, i us centrarem l'oli d'oliva verge, perquè nosaltres segurament només si traguéssim l'oli d'oliva verge de la nostra equació de productes que gastem, doncs el disfrutar seria una altra cosa. L'oli, per la gastronomia catalana, la gastronomia mediterrània, és un eix fonamental, i en aquest cas el disfrutar i el compartir amb aquest vincle que hi ha familiar amb la terra, sempre hem fet servir l'oli de Siurana perquè creiem que per a Barcelona és la millor. Hem preparat una presentació i el primer que farem serà anar cap a Barcelona i per les persones que no hagin visitat el disfrutar veureu una miqueta com és el restaurant. Teníamos claro que el concepto que queríamos hacer en el restaurante era un concepto moderno, diferencial, de vanguardia, pero con los pies en el suelo. Nosotros somos los tres cocineros, siempre lo hemos sido, y lo que cuenta es el trabajo diario. Nosotros somos tres y somos amigos. Los unos nos apoyamos a los otros, unidos como una piña. Aprovechamos cada segundo para trabajar, avanzar, sea en la cocina o reunidos. Nos sentimos cómodos así y queremos que el equipo que nos acompaña se sienta igual. La creatividad forma parte de nuestro día a día. La llevamos interiorizada, pero no es el único elemento, porque detrás hay un equipo fantástico que ejecuta y el cual el proyecto se debe. Podeu disfrutar. És un restaurant mediterrani, per així dir-ho, on hi fem una degustació i fem una lliure, basada en la tradició i en la cuina tradicional, però el que intentem fer és noves tècniques i conceptes i al final fer una proposta gastronòmica diferent. Quan us heu assegut, teniu un paper. Doncs aquest paper és un paper que donem abans que els clients comencin a menjar. Ara estàvem parlant de l'oli, i estem avui aquí a l'Institut Pere Mata per fer aquest tribut a l'oli de Siurana. És molt important quan un restaurant, qualsevol negoci, quan un producte neix amb unes intencions que van més enllà de simplement ser una cosa comercial, quan hi ha una intenció de fer les coses ben fetes, de fer les coses mirant al futur, de transmetre a les persones amb l'estat que és una prèvia reflexió. I a nosaltres què ens passava? Ara no, perquè el disfrutar és molt reconegut i tothom té bé, sap com va, però quan vam començar la gent se sentava a la taula i si no estaven en context, doncs
De sobte, no, començàvem a treure plats i veies les cares com que estaven tots, que no sabien on eren, no? I és important, en el nostre cas, fem una cuina personal, no? On intentem, per suposar, que la gent mengi molt bé, que tot estigui molt bo i que estem amb el producte, però el que volem transmetre són emocions, no? Perquè al final, a la vida, i més avui en dia, amb les noves tecnologies, al final les persones són persones perquè tenim records, perquè tenim emocions, si no seríem animals, no? I és molt important, qualsevol experiència, quan em toca l'ànima, és perquè t'han tocat la fibra, perquè t'han emocionat, no? I nosaltres, doncs, és important que la gent, quan ve, se sentin i que vegin que la nostra intenció és tocar-nos la fibra a través d'aquesta creativitat, a través de la tècnica, però també dels records, de la nostàlgia, de la tradició, de la textura, de tots aquests valors que al final defineixen la nostra cuina i el nostre restaurant. Ara el que farem és que us ensenyarem com a partir de les olives i de l'oli d'oliva verge extra, un producte constant que utilitzem a diari, doncs podem fer coses diferents. I el primer, us ensenyo aquest plat perquè és una reflexió. Parlem de l'oli d'oliva verge extra, i tothom parla d'oli, però és que d'olis n'hi ha 40.000 i tots són molt bons i tots són diferents. Això és un plat, us el poso aquí, no té res a veure amb l'oli perquè no hi ha oli, però aquest és un plat que vam fer fa un parell d'anys per reflexionar sobre la importància del producte. Estic segur que tots vosaltres heu anat a restaurants o inclús a casa i esteu menjant un plat que està boníssim i de repente apareix una flor o apareix un brot que te'l menges i dius, hosti, això no està bo, això no casa amb aquest plat, no? I aquest plat consisteix en una simple gelatina de tomàquet i damunt hi posem 11 brots, 11 germinats. Els germinats tenen un gust molt intens, no? I el que fem és que el client amb unes mixes va menjant cada germinat i diem tant que els ulls i de gust s'han germinat i veus que el menges un i té un gust intens a cogombre, un altre té gust a pebre negre, un altre té gust inclús a ameno, no? I al final és una reflexió que tots els productes tenen la seva importància i hem de conèixer tots els productes. I amb això què vull dir? Aquí fora tenim una exposició amb tots els olis de la denominació d'origen ciurana, doncs cadascun d'ells és diferent. I si ja anem amb altres denominacions d'origen i amb altres olis d'oliva verge extra, doncs cada oli depèn de l'oliva, depèn de la zona, doncs és diferent, no? I pot ser que un plat us agradi més o us agradi menys, perquè l'oli ha canviat. Si fem un pa amb tomàquet amb oli d'oliva verge ciurana, sí, te'l menges, és fresc, és lleuger, tens el floral a la boca. En canvi, si agafes un picual, és un plat totalment diferent, no? I això és molt important per donar valor al producte que tenim, no? Per donar valor a l'oli que tenim aquí a Siurana, doncs, que és un producte superdiferencial i que l'hem de valorar i explicar en aquest sentit, no? Dit això, anem amb la primera elaboració i això és un plat que ja és antic, perquè el vam fer el primer any que vam obrir el Disfrutar, el 2014, per la qual cosa ja té uns anys, però és una elaboració que a dia d'avui la podeu veure a molts altres llocs, perquè nosaltres una cosa que ens caracteritza és que tota la feina que fem la cataloguem anualment, la publiquem i l'expliquem, i anem a congressos per tot el món i expliquem els plats que fem, les tècniques que fem, i això també és molt important, el que no ens quedem només amb el restaurant, sinó que intentem sembrar una miqueta amb la nostra feina a tot el món perquè tots els cuiners o cuineres que vulguin fer servir les nostres tècniques que ho puguin fer servir. Doncs ara veurem com fem unes olives una miqueta peculiars, per així dir-ho. Ara no sé si salta o no. Podeu mirar de que arrenqui el vídeo, si us plau? A veure. Si anaves bé, Ara, vale. Problema tècnic que ja està solucionat. Bé, aquí el que fem és que agafem olives, les resossem i les triturem i fem una pasta d'oliva, com si féssim un puré d'oliva. I després agafem una superbag, que és una bossa de tela, i ho apretem bé per treure tot aquest suc amb tot el greix de l'oliva, diguéssim, ja és un suc d'oliva, que això ja és boníssim per fer una vinagreta o el que vulgueu.
Però aquí en aquest cas el que fem és que ho espassem una miqueta amb goma xantana, que és un espassant que no necessitem ni acalentar ni fer res, i fem una crema d'olives verdes. Aquí ho introduïm amb un dosificador de salses i després, per altra banda, fem un suc de taronja sanguina. Sabeu que l'oliva amb la taronja és un matrimoni perfecte, per així dir-ho, i aquí el que farem serà una emulsió, una crema de taronja sanguina amb oli d'oliva verge extra. Agafem aquest suc de taronja sanguina, li posem una miqueta d'aquesta goma xantana per texturitzar i fem una emulsió amb oli d'oliva de siurana, I tenim una crema molt perfumada, molt cítrica, que és molt bo. I això per fer una vinagreta o el que sigui ja és boníssim, Però, com que sempre intentem complicar-nos una miqueta la vida, nosaltres, aquí ens vam fer uns motllos en forma d'oliva. I omplim aquests motllos de silicona alimentària, que ens els fem nosaltres mateixos, els omplim amb per una banda la crema d'oliva verda i per altra la crema aquesta de taronja sanguina amb oli. Ho congelem i fem com si fossin glaçons. I acabat el desmotllar-ho, tenim com aquestes olives gelades, que n'hi ha que són d'oliva verda i n'hi ha que són de taronja sanguina amb oli d'oliva. I això ja ho podríem deixar temperar una miqueta i podríem fer un plat, per exemple, una amanida amb un sorbet d'oliva que podria tindre aquesta forma, però aquí el que fem és que ho punxem amb unes agulles i ara banyarem aquestes olives congelades amb mantega de cacau. La mantega de cacau és el greix de la xocolata, el que fa crec quan mengem. Doncs això és mantega de cacau, banyem l'oliva i què passa? Que la mantega de cacau és dura quan està freda, doncs banyem aquestes olives, les deixem a la nevera i l'interior, que era cremós, es fa líquid, però fora la mantega de cacau està dura com si fos una xocolata molt fina o com si fos un bombó líquid. D'aquesta manera fem aquestes olives verdes i negres, que quan les menges és com si t'exploten, és per fora molt cruixent i per dintre és líquid. Fem aquesta combinació de l'oliva verda amb l'oliva negra, que en aquest cas el client comença menjant la verda i té el gust intens de l'oliva verda i després, quan va a menjar la negra, s'espera una oliva negra, però té la sorpresa que és aquesta taronja sanguina fresca que neteja. I aquí el que fem és simplement posem les dues olives en un bol, un rajolí d'oli d'oliva verge extra i ja està. Una manera amb un producte de tota la vida presentar-lo d'una forma diferent amb una sensació diferent. A partir d'aquí, d'aquestes olives, amb aquesta elaboració hem fet molts plats diferents. Això, per exemple, és una versió d'una gilda, el típic pinxo del País Basc. Doncs aquí el que fem és que aquí tenim agafem el que és la piparra, que és el pebrot, la guindilla encurtida, el repelem i fem servir només la llavor. Diguéssim, moltes vegades, per exemple, d'un tomàquet, si us mengeu la llavor del tomàquet, és molt diferent l'experiència que si te menges el tomàquet sencer. Doncs aquí, en aquest cas, posem les llavors de la piparra, fem una crema de piparra, posem uns trossets d'anxova, un verat marinat que en acabat deixem durant un dia amb oli d'oliva verge extra perquè quedi com encurtit, i fem una versió del que és una gilda, però amb l'elaboració aquesta de l'oliva, que quan la menges és cruixenta. Ara aquí us ensenyaré una elaboració com fer de l'oli una cosa molt, molt lleugera sense perdre la identitat de l'oli. I nosaltres en diem les bombolles d'oli. Per fer-ho és molt senzill. Tenim l'oli d'oliva verge extra i per altra banda tenim l'acetina de soja. L'acetina de soja és airejant, és la proteïna de la soja. Doncs el que fem és que agafem l'oli d'oliva verge extra, li posem aquesta lecitina i en acabat ho acalentem a 30 graus. No ho acalentem més per no perdre aromes. Però acalentem a 30 graus perquè l'oli sigui ben fluid, que quedi molt, molt líquid, i després aquí el que tenim això és una màquina d'oxigenar les peixeres de casa. Que té aquesta pedra, però d'aquesta forma podem incorporar l'oli molt, molt, molt lent dintre de la mescla i fem aquestes bombolles d'oli. I amb aquestes bombolles d'oli podríem posar-ho per damunt d'un peix, el que vulguem. Però aquí en aquest cas agafem aquestes bombolles d'oli, les posem al congelador i clar, l'oli congelat està dur, però fem aquesta suctura que quan la menges és com, no sé, una sensació com si agafessis el sabó de la banyera, per així dir-ho,
però amb tot el gust de l'oli i fred, no? I és molt bo perquè és molt lleuger, però tens tot el gust de l'oli i és sorprenent, no? Nosaltres sempre parlem que fem tècniques, no? I una tècnica que et suposa, doncs l'important és que ho puguis fer amb més productes, no? Per exemple, aquest oli era un oli verge, però podem fer servir, no sé, un oli amb curri, ho podem fer amb greix de pernil, ho podem fer amb mantega, ho podem fer amb oli de fruits secs, no? Diguéssim, tots els greixos amb aquesta tècnica podem fer aquestes estructures que són aèries, que són lleugeres i que ens donen aquesta mantecositat que podem dir aquest greix a la boca, perquè al final quan mengem un plat, sempre quan ens agrada alguna cosa és perquè o té greix, o té sucre o té sal, diguéssim, perquè som animals. Al final, si menges una amanida i no l'amaneixes amb oli, doncs no serà tan bona. El maco és agafar aquest suc, aquest oli, l'aigua que et deixa el tomàquet i en acabat sucar i pa. Doncs això és una demostració d'una de les tècniques que això ho vam fer fa 4 anys, on l'oli és protagonista i que amb l'oli podem fer moltes coses i diferents. Com es pot aplicar? Doncs aquí en aquest cas tenim un canapé, que és una llesca molt fina de pa, amb caviar i un oli fumat, airejat, i tu t'ho menges i tens tot el greix d'aquest oli que se t'ajunta amb el caviar. O si no, això d'aquí, per exemple, és un parell de gambes vermelles marinades amb un oli d'algues, i en acabat posem un consomé picant. Doncs te menges la gamba i tens tot aquest oli amb aquest gust de les algues, que es pot aplicar de moltes formes diferents. Ara aquí farem una mousse d'oliva. Normalment les mousse són dolces i fas una mousse de xocolata, fas una mousse de llimona, però també podem fer mousse amb olives. Què fem servir aquí? Fem servir clara d'ou liofilitzada, inulina, que és una fibra. La inulina és una fibra que es fa servir com a substitut del sucre per donar textura sobretot a gelateria, i acaba amb maltodextrina, que és un midó. I aquí el que veieu que és així grogós, això és l'aigua de les olives. Diguéssim, quan compres olives, l'aigua de marinar les olives, doncs és aquesta aigua. El que fem aquí és que mesclem tots aquests ingredients i com que hi ha la clara d'ou liofilitzada, el que fa la clara és que s'hidrata amb aquesta aigua d'olives i torna a ser clara, per la qual cosa si ho muntem podem tenir una textura escumada com si fos un merengue. Això ho calentem una miqueta, ho fiquem en un altre recipient, ho calentem al bany maria a 60 graus perquè es dissolguin bé tots els sòlids. I això també ho podríem fer amb tots els productes. Per una altra banda tenim un puré d'oliva verda, una miqueta de sal i la goma xantana aquesta que és un espessant, i això del gracilagel, això és l'alga agar-agar en pols. Diguéssim, és una alga en pols que ens possibilita fer gelatines. Diguéssim, la majoria dels gelificants que trobem avui en dia són algues. D'algues n'hi ha 200 i pico tipus diferents, i n'hi ha que quallen en fred, n'hi ha que quallen en calent. Doncs el que fem aquí és una base d'aquesta mousse amb el puré d'oliva verda, li posem aquest gelificant per donar-li una miqueta més de textura, ho mesclem tot bé i ara el que farem és com es fa amb una mousse tradicional. Per una banda tindrem la mescla amb les clares que muntarem i en acabat amb molt de carinyo li afegirem aquest puré d'oliva verda. Això és oliva verda, podríem fer oliva negra, el que volguéssim. Aquí agafem aquesta mescla, la posem en una muntadora i és muntar-ho com si fos una nata muntada o una clara d'ou, fins que ens queda el punt de neu, podríem dir. I aquesta mescla, amb calent, l'afegim amb aquesta mousse. Penseu que hi ha gelificant a dintre, per la qual cosa nosaltres el que volem, això està tebi, però quan estigui fred, doncs aquesta mousse quedarà bloquejada. Aquí, per exemple, què podríem fer? Podríem banyar productes. Aquí, en aquest cas, tenim una ostra que la podem banyar amb aquesta mousse d'oliva verda o qualsevol producte. Però el que farem en aquest cas, després d'haver banyat aquestes ostres, perquè us ensenyaré després què podem fer amb aquesta ostra banyada amb oliva, doncs el que farem
Això ho deixem a refredar, no? I queda com quallat, però agafem aquesta mescla i la posem en un motllo, el motllo que vulgueu, de la forma que vulgueu. Aquí en aquest cas fem aquestes formes quadrades, com si fos una mousse tradicional, podríem dir, no? Això ho refredem durant 2 hores a la nevera i ens queda aquesta mousse quallada molt, molt, molt lleugera, no? Molt lleugera, però amb tot el gust, perquè fem servir el puré d'oliva, doncs amb tot el gust de l'oliva, no? Com ho podem aplicar? Doncs de moltes formes diferents. Aquí en aquest cas fem un plat senzill, entre cometes, que és una amanida. Una amanida on fem servir gelatina de tomàquet, llavors de tomàquet, llavors de fruita de la passió, un mini cogombret que encurtim, fem olives negres petites amb la tècnica que us he ensenyat abans de la mantega de cacau però amb puré d'oliva perquè sigui molt intensa de gust, no? Els daus aquestes de la mousse d'oliva, una reducció de fruita de la passió, un caviar d'oli d'oliva verge extra. Això són les llavors del pebrot del padrón que traiem la llavor i l'encurtim en vinagre i així es desgrana quan la menges i després una vinagreta de tomàquet, oli d'alfàbrega i germinats d'alfàbrega. Al final, diguéssim, en productes on aquí total tenim aquesta gelatina d'aigua de tomàquet, que això és simplement el tomàquet triturat, colat i decantat, o sigui, és tomàquet. Fem servir aquesta mousse com a producte principal del plat, per així dir-ho, i a partir d'aquí ja anem muntant. Posem caviar d'oli damunt de la mousse, unes llavors de passió per donar acidesa. A nosaltres el que ens agrada és que cada vegada quan vas menjant que et passin coses, diguéssim, que els plats, a cada cullerada, tinguis sensacions diferents. No és com... És molt diferent quan cuines amb un menú de degustació o quan fas un arròs. Per exemple, fem un arròs, doncs ha de ser cada cullerada és compensada, no sé que agafis productes diferents, però aquí en aquest cas nosaltres el que ens agrada és que cada cullerada sigui diferent, que tinguis un joc de textures, de temperatures també, al final que sigui interessant i que no vulguis mai que s'acabi el plat. Doncs aquí anem posant aquests ingredients. Això d'aquí és una vinagreta que fem amb suc de tomàquet i oli d'oliva verge extra, emulsionat, una miqueta simulant, té el mateix gust que quan fem una amanida de tomàquet i li posem la sal i l'oli i al cap de 2 hores tens tot aquell suc del tomàquet tan bo, doncs és una miqueta igual. Això són uns olis que fem amb oli d'oliva verge extra i producte deshidratat, en aquest cas tomàquet i alfàbrega, que els conxem amb la màquina de fer el xocolata i ens queda com... semblen pintures, per així dir-ho, I al final acabaríem amb un glaçó de suc de cogombre amb vinagre. I en definitiva tenim aquí un plat, una aplicació d'aquesta mousse d'oliva, on et passen moltes coses i amb productes normals com l'ametlla, heu vist ametlles per allà al mig, i tomàquets, cogombres i oliva, pots fer plats que són realment interessants. Això, per exemple, és un plat que fem amb l'ostra aquella que heu vist que banyem, que nosaltres agafem l'oliva i fem moltes elaboracions diferents. Això és la mousse que heu vist, això és una crema d'oliva, li posem festucs, també li posem una reducció de mandarina, perquè ja sabeu que l'oliva amb tot el cítric va bé, però també tot això que veieu aquí, això és un miso, sabeu el miso famós japonès que es fa amb pasta de soja, doncs aquí en aquest cas fem servir el koji, que és el ferment per fer el miso, però agafem puré d'oliva i el fermentem amb koji i fem un miso d'oliva, que està molt bo. I això d'aquí és una salsa de soja, que no li podem dir salsa de soja, però fem amb suc d'olives, la fermentem igual que es fa amb la soja, i fem una soja d'oliva, que també està molt bo per amanir, per moltes coses. Bé, i per acabar, un plat on l'oli també és important, però clar, estem a Reus, ara començarà d'aquí 4 mesos o així, doncs començarem amb un plat que per tota la zona és molt important, que és la calçotada. Doncs ara us ensenyaré com al disfrutar fem una calçotada diferent. I nosaltres què fem? Agafem calçots de Valls, no és per dir, hi ha el Joan Castells per aquí, però és veritat, si no és com tot, diguéssim. L'oli d'oliva verge extra de Siurana és excel·lent. Si agafes un oli fet no saps com, doncs és diferent. Doncs en aquest cas amb els calçots passa igual. Clar que fora de Valls podem trobar calçots bons, però si tu tens calçots de la denominació d'origen de Valls, que te venen amb la certificació, 90% del plat ja està fet, perquè saps que seran calçots dolços i bons. I és molt important perquè aquí el que fem és que cremem el calçot com tota la vida, el cremem al foc, el posem al paper de diari, però en acabat el pelem i el liofilitzem.
La liofilització és una tècnica que ens permet extreure l'aigua dels productes sense tenir-la que calentar. I què passa? El calçot, pel sucre natural que té la ceba i l'estructura que té la ceba de les diferents capes, ens queda amb una textura meravellosa. Sembla com una pasta de full molt cruixent, però amb tot el gust intens del calçot. I al final, estem tots acostumats, un calçot ha de ser confitat, ha de ser tubet, aquí en aquest cas sorprèn perquè te trobes amb un calçot que és molt lleuger però supercruixent, però amb tot el gust del calçot. I com el servim? Doncs el servim així, agafem una teula, o sigui, al disfrutar servim una teula, com Déu mana, vam fer un diari, perquè al final la gastronomia és una forma de transmetre la cultura i a nosaltres ens agrada molt això, diguéssim, que la gent aprengui, i tampoc no és que no venen a disfrutar a fer cap tesis, però la gent, quan està a gust, quan està entregada, quan se sent relaxada i està gaudint d'una experiència gastronòmica, li agrada descobrir coses, I tots nosaltres ja sabem el que és una calçotada, però un japonès potser no en té ni idea, i per entendre aquest plat li has d'explicar. I nosaltres vam fer aquests diaris on expliquem el que és la calçotada tradicional, i tothom, si volen, s'ho poden prendre cap a casa. Doncs una vegada expliquem el que és la calçotada tradicional, servim la teula amb el calçot liofilitzat i després al plat posem això d'aquí, que aquí tenim un romesco, fem un romesco tradicional, però també el fermentem i fem un miso de romesco, el que us he dit, agafem romesco tradicional i posem el koji, el fermentem durant 3 mesos i ens queda un romesco, podríem dir, més finet de gust, diguéssim, més equilibrat amb els gustos. I al voltant d'aquesta muntanyeta que veieu aquí, que és el miso de romesco, tenim un oli que fem amb oli d'oliva de Siurana i les pells del calçot. Però tenim una màquina que són 2 pedres, és com un molí, però que es fa per conxar la xocolata. Doncs posem les pells del calçot i l'oli i fem aquest oli que té tot el gust del calçot. I a banda d'aquí, amb aquesta copa, servim un consomé del calçot. I bé, és una manera d'unir l'oli de Siurana amb un producte que s'està convertint molt icònic, com és la calçotada, que ja la coneixen a totes parts del món. Fa 2 mesos ens vam anar a Xina i els encanta, diguéssim. Al final també és una demostració que nosaltres fem cuina creativa, busquem fer coses noves, però s'ha de tocar de peus de la terra i tot comença per la cuina tradicional, per la cuina que has mamat des de petit, per la cuina de territori i pel producte. I al final és demostrar que amb una cosa molt humil, com és un calçot, com és l'oli, es poden fer plats que agraden a tothom i que poden aportar coses. I res, molt content d'estar aquí avui amb vosaltres i sobretot felicitar a tots els restauradors i a totes les persones que al dia a dia s'esforcen per fer les coses bé i per fer servir l'oli de Siurana com Déu mana i fer que a poc sigui un producte que ja el valoren a tots puestos, però que no hem de pensar que ho tenim tot fet i s'ha de seguir picant pedra i anar endavant. Merci. Moltíssimes gràcies, Eduard, per aquesta presentació tan interessant i tan saborosa, podríem dir. A continuació, comencem aquesta segona part de l'acte, el lliurament del reconeixement, on tots i totes vosaltres sou protagonistes. Les nostres 31 entitats subministren l'oli d'Siurana a més de 250 restaurants, de tot tipus, grans, petits, disseminats per tot Catalunya i també d'altres racons fora del nostre país. I alguns, des de fa molts anys que sou fidels, que a la inscripció ens diuen en fa 28, el meu pare, l'avi ja el feia servir. Estem molt contents que mantingueu viva aquest producte i aquesta tradició. A tots vosaltres us lliurarem un record creat especialment per l'ocasió, com a reconeixement a fer-nos confiança i oferint als vostres establiments i també al llarg de les vostres carreres professionals, que no sempre, no tots els que esteu aquí estan lligades a un establiment de restauració convencional. Un producte que ens identifica de la màxima qualitat, que promou la sostenibilitat del territori, que manté una tradició i una cultura més que centenària i que és font de salut. Aquesta obra, que ara veureu aquí en pantalla, és obra de la Cristina Lavilla,
dissenyadora gràfica del territori de Tarragona, especialitzada en l'art del collage. En paraules de l'autora, aquesta obra vol reflectir la confluència entre natura, gastronomia i territori. Mitjançant la composició d'elements orgànics i geomètrics, el collage traça un recorregut visual i simbòlic que fusiona el paisatge amb l'espai culinari, mostrant el vincle entre els productes que ens ofereix la terra i les persones que el transformen en aliment. El gest central de la mà, que observa una oliva, esdevé una mostra de la cura, el saber i la sensibilitat a l'hora d'escollir un element saludable i de proximitat. Es tracta d'un gest senzill que posa de manifest el compromís de totes aquelles persones que, amb respecte pel territori, són capaces de traduir-lo en una experiència sensorial, connectant-nos no només amb sabors i aromes, sinó també amb la cultura i la identitat del nostre entorn. Com bé ens ha explicat l'Eduard en aquesta presentació prèvia. El collage s'erigeix, doncs, en un mosaic de peces vinculades a la terra, als sentits i a la gastronomia, en homenatge a aquelles persones que cuiden el territori i ens connecten amb la seva riquesa a través de la cuina i del seu ofici. Per tant, és i serà als vostres centres un recordatori del vincle entre la pagesia de l'oli i vosaltres restauradors. Us agraïm molt sincerament la vostra assistència avui aquí. Aquesta sabem que és una professió molt esforçada, on horaris i els festius sovint són fora dels horaris regulars. Excusem els companys i companyes que no poden estar aquí per motius laborals o perquè molts o són de lluny o tenen avui el restaurant o la cuina oberta. També se'ls farà arribar aquest reconeixement. No tots els olis són iguals, ni a totes les cuines i restaurants es mimen igual els plats. Per tant, comencem ara amb els reconeixements i demanarem, si us plau, que ens acompanyin aquí l'alcaldessa de Reus, la senyora Sandra Guaita, la directora dels serveis territorials, la senyora Glòria Tibau, i el senyor Antoni Galzeran, president de la DOP Siurana, per aquest lliurament de reconeixements. Ells estaran aquí a nivell logístic perquè per fer-ho àgil us demanarem que a mesura que anem cridant, vingueu per aquest passadís a la vostra esquerra. Els que esteu a l'altra sala podeu entrar per la porta central i us poseu aquí, us lliuraran el reconeixement, us farem la fotografia que després estaran penjades i tindreu a partir de demà, serà accessible. Per tant, anirem anomenant per ordre a tots els restaurants que avui són presents en aquest acte i demanarem al seu representant que s'acosti a recollir aquesta obra de la manera que us hem explicat. I sense més, en primer lloc, l'Eduard Xatruc del Disfrutar Barcelona. Francesc Blanc, del restaurant de Viteca de l'Hospitalet de l'Infant. La Judit Soler, de Cal Àngel, de Valls. Montse Olivella, de Cal Padrí,
de Castellví de la Marca. A tu. Jordi i Júlia Cendra, de la família Cendra de Cal Cendra de Reus. Josep Maria del celler d'en Ter, de la cellera de Ter. Cristina i Martín del Che de Mar de la Pineda. Josepa i Núria del Coll de Nulles. Joan i Enric Castells, del Portal 22 i la Licorera Vallenca de Valls. I el Rafel també, no? Els Castells. El senyor Jorge Gómez, de l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Cambrils, pel restaurant pedagògic de l'escola i per tota la tasca de divulgació i promoció de l'oli que fan. De l'Escola també d'Hoteleria i Turisme de Cambrils, el senyor Jordi Jardí, per totes les iniciatives i promoció de l'oli que vam començar amb la DOP Siurana. Gràcies. El senyor Joaquim Santís, de la Confraria de Pescadors de Cambrils. La Carme Toldrà, de la Font de Toldrà d'Ulldemolins. L'Abril i l'Àlex, del Cim del Camp, restaurant Dos Roses.
Cim del Camp, però és a Reus, no? També de Reus. El Ramon del Forn de Pa i Pastisseria Huguet. El Javi i la Cori del Forn Cisterer de Reus. Sí. I de la Tecla, que els companys de Tarragona estan molt enfeinats avui. I de la Mercè, els de Barcelona també, no? Que setmana gran de festes majors. El Joan Nava del grup Arbó de Cambrils. La Sílvia Cabrera de l'Estel de Reus. El Manel Barroso de l'Ho Bon Profit de Reus. L'Ho Bon Profit. L'accent és important. El Joan Pere Ferran de l'Orangerie Clos d'Arenys. La Jennifer Coletes del Mas La Boella de la Canonja. Dispenseu si canvio l'accent, els del Baix Camp ho escombrem tot cap a casa. L'Ester dels Menjars Pla de Vall, de Reus. Joan Tàpies del Museu del Vermut de Reus. La Fanny Batlle de l'Hotel NH Ciutat de Reus. De Reus. La Teresa Juncosa de la Pastisseria Comte de les Borges del Camp.
La cuina de l'Escola de Primària Josep Maria Soler de Montbrió del Camp. Recull Teresa Piqué. La Judit Nadal, de la Venta del Pubill de Cornudella. L'Anton Granell, de Viu l'Ecològic de Reus. El Pablo i la Montserrat, de la braseria El Raconet de Montbrió. El Ferran Cerro, del restaurant Ferran Cerro de Reus. El Ramon Pujol, del restaurant Bufacaldos. Altres. La Francesca Boquera, del restaurant El Cobert. La Carme, de la cooperativa El Brot de Reus. L'Èrica i l'Albert, del restaurant Montsant. D'on sou? d'Ulldemolins. I tenir vinològic de Barcelona. I ara, si hi ha algun representant d'algun restaurant o d'alguna persona que l'hagem convidat i que no haguem mencionat, sisplau, que la llista està molt viva fins fa 5 segons, que hi ha hagut altes i baixes, que ens ho digui, que també tenim el distintiu per ells i ens sabria molt de greu que se'ns hagués passat.
La Mercè del restaurant El Cairat de Falset. Dispensa. La Isabel del celler Mar Roig. Bé, doncs si els hem anomenat a tots, que ens sabria molt de greu que algú s'hagués quedat o no passar per la taula d'inscripció, que se'ns hagués saltat de la llista, doncs ara també el que volem reconèixer és el senyor Joan Amigó, també té un distintiu com a... per l'acolliment de l'acte i de fer confiança en aquest acte tan especial de la DOP Siurana. També com a representant demanem al senyor Mario Besora, representant de la Cambra de Comerç de Reus. Al costat també dels restauradors i també de la DOP Siurana. Per tant, molt merescut. També demanem al senyor Víctor Perales, representant de l'Associació d'Empreses d'Hoteleria de Tarragona a Reus, en representació de tots els que no han pogut venir i també per propi, aquest reconeixement. Els companys de Tarragona, de Salou, no els hi està possible venir, però vindran. I també el president farà lliurament a la senyora Glòria Tibau, representant de la Generalitat dels Serveis Territorials de Tarragona, que sempre estan al nostre costat i que ens donen suport per poder organitzar aquests actes. L'agraïment de la DOP Siurana i, com no, també a l'alcaldessa de Reus, l'il·lustríssima senyora Sandra Guaita, que també en representació de la ciutat, on tenim la seu, i de Reus Turisme, que també ens ha ajudat en l'organització d'aquest acte. I ara poden el Toni, el president es queda. Els deixo amb el senyor Antoni Galzeran, president de la DOP Siurana. Hola, bon dia. No sé si se sent? Sí. Senyora Sandra Guaita, il·lustríssima alcaldessa de Reus. Senyora Glòria Tibau, directora dels Serveis Territorials d'Agricultura de la Generalitat de Tarragona. Regidor, senyor Josep Bages, de l'Ajuntament de Reus. President de la Cambra de Comerç, senyor Mario Besora. Senyor Víctor Perales, de l'Associació d'Empreses d'Hoteleria de Tarragona. Senyor Joan Amigó, president de l'Institut Pere Mata. Representants del Consell Regulador, antics presidents de les entitats DOP Siurana, director i professors de l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils, cuiners, xefs, propietaris, caps de sala, treballadors i col·laboradors dels diferents establiments de restauració que sou avui aquí, als quals va dirigit aquest acte, sigueu molt benvinguts. De llum i sabor, és un acte de reconeixement de la DOP Siurana a vosaltres. Al sector de la restauració, sou aquí convidats a través dels molins i entitats i molts porteu anys de fidelitat als olis verge extra DOP Siurana. Per això, gràcies amb majúscules. Cal remarcar la càlida resposta que hem rebut de vosaltres al fer-vos la convocatòria.
Hi ha més de 200 establiments, com s'ha dit abans, tot i que n'hi ha de molt llunyans, d'Andorra, Girona, Barcelona, Madrid, País Basc, fins i tot a l'estranger. La distància els és un impediment a vegades, o d'altres que estan oberts, que avui dilluns també treballen. Per ells també és aquest reconeixement. Siurana és sinònim d'indrets on l'olivera forma part del paisatge des de fa mil·lennis. L'Alt i el Baix Camp, el Baix Penedès, la Conca de Barberà, el Tarragonès, el Priorat i part de la Ribera d'Ebre. Terres on l'aigua és escassa, però on la perseverança dels pagesos ha sabut convertir cada gota en vida. Som 31 entitats de 123 municipis, 7 comarques, uns 4.000 productors, més de 8.000 hectàrees i més de 150 marques autoritzades. La DOP Siurana va ser creada el 1977 per la necessitat de certificar l'oli del territori, molt reconegut per les seves propietats i qualitat. Som la segona DOP d'oli establerta a l'estat espanyol i la primera en certificar un verge extra ecològic l'any 1995. És la DOP d'oli més extensa de Catalunya i una de les que més oli d'oliva verge extra amb segell DOP comercialitza a nivell estatal. Avui, aquest llegat ancestral conviu amb la innovació i el respecte pel medi. D'aquesta manera, el cultiu s'orienta cap a un ús cada vegada més eficient de l'aigua, la minimització dels tractaments fitosanitaris i la preservació de la biodiversitat, treballant per la sostenibilitat en els 3 vessants, mediambiental, social i econòmica. Als molins la mateixa filosofia pren forma, tancant un cicle que cuida tant del territori com del seu futur. No és només una qüestió de qualitat, sinó també de compromís. Els aproximadament 3 milions d'oliveres que aplega la DOP Siurana, segons un estudi fet pel Consejo Agrícola Internacional, contribueixen a absorbir prop de 50.000 tones de CO2 cada any. L'oliva arbequina, el paisatge mediterrani, l'expertesa de pagesos i moliners en determinen l'essència. Són olis molt equilibrats, de gran complexitat aromàtica i d'un fruitat intens a principi de collita que es va suavitzant amb el temps. Molt apreciats per cuiners i consumidors. Han aconseguit sempre nombrosos premis nacionals i internacionals any rere any. Com diu la nostra campanya de promoció, l'OOVE és amor, és el paisatge, és la salut, és la cura del territori i de les persones, és cultura, la nostra cultura. Els turistes busquen coses autèntiques als llocs on van i la nostra cuina catalana ho és. No la deixem perdre. Actualment està reconeguda al més alt nivell amb professionals com l'Eduard i distingida en conjunt enguany com a regió mundial de la gastronomia. L'oli d'oliva verge extra és molt més que un ingredient, com bé ha quedat palès en la presentació de l'Eduard. És un fonament de la nostra cuina i ens diferencia. I aquí és on entreu vosaltres, els restauradors. Sou els nostres millors ambaixadors. A través dels vostres plats i creacions, doneu a tastar el nostre oli de retruc al nostre territori. Moltes gràcies. Gràcies, president. A continuació, cridem la senyora Glòria Tibau, directora dels Serveis Territorials del Departament d'Agricultura de la Generalitat a Tarragona. Hola, bon dia a tothom. Jo portava preparades 2 idees quan venia aquí, però després d'aquest acte, clar, com que ha sigut un acte molt emotiu, jo la veritat és que ara improvisaré una mica, potser disculpeu-me si no ho trobeu molt ben estructurat, però sí que necessito expressar el que he viscut aquí. Abans de tot, agrair al Consell Regulador de la DOP Siurana que organitzi aquest acte. Penso que era molt necessari poder fer aquest reconeixement a tots els restauradors. Els restauradors suposo que avui han vist que el sector els aprecia i els necessita, però jo us podria dir que us tenen presents quasi cada dia. Des de la cuina potser no sou conscients, però el territori necessita això, especialitzar-se molt en aquesta qualitat que té l'oli d'oliva de DOP Siurana i que pugui arribar al consumidor. Llavors, el canal que tenen bàsicament és aquest, o sigui, donar-se a conèixer via restauració, després el consum que fem tots a casa, o sigui que tenim moltes possibilitats de fer gran aquesta taca d'oli, però vosaltres sou una mica la clau de l'èxit d'aquesta pagesia que pugui arribar a tot arreu. També voldria destacar el paper de la pagesia. Sense ells aquest oli no hi seria, per tant no tindríem ni grans cuiners ni gran cuina catalana possiblement, o hauríem trobat uns altres ingredients. Però vaja, l'oli d'oliva extra verge és un ingredient necessari a la dieta mediterrània, amb la qual per nosaltres és una oportunitat aquest acte perquè veieu el reconeixement que us dona tota la societat i a partir d'aquí
volia disculpar també el conseller que havia de ser aquí, no hi és, i pensava en ell que pensava el que us diria és això. Moltes gràcies per la feina feta i sobretot moltes gràcies per la feina que fareu, que espero que a partir d'aquest acte veieu que realment us tenim molt presents, que necessitem que sigueu fent això, que sigueu ambaixadors, divulgadors, altaveus d'aquesta pagesia. I també m'agradaria destacar el paper del Consell Regulador de l'ODP Siurana, que avui fa aquest acte amb tota la humilitat per homenatjar els restauradors, però a mi m'agradaria que també hi hagués un reconeixement per ells, perquè enguany, com ja us han explicat, som Regió Mundial de la Gastronomia i el Consell Regulador ja fa molts anys que té incorporat a l'ADN que no treballa només pel seu sector, no treballa només per l'oli, sinó que col·labora en qualsevol de les activitats o promocions que es facin d'altres productes de Catalunya. Són gent que sempre els trobareu en tots els actes, que si mai els necessiteu i els convideu, sempre hi són. Llavors, davant d'aquest repte que tenim ara, canvi climàtic, incerteses econòmiques, aquest treball col·laboratiu, aquest poder comptar amb l'altre, creiem que és molt important. En el vídeo del disfrutar hi ha hagut un moment que parlaven de que ho comentem, parlem i fem pinya. Jo crec que és això el que hem de fer, és fer molta pinya, perquè tot aquest sector primari que tenim una mica a la corda dèbil, doncs, si el clima ens complica i tenim menys producte, el que hem d'aconseguir és que aquest producte, que és de qualitat, tingui mercat i potser sí que hem d'exportar, però potser no ens caldria exportar tant i consolidar un consum a casa nostra, entre les cases particulars i els restaurants. Amb la qual cosa jo us animaria això a ser ambaixadors, divulgadors i tot el que pugueu per col·laborar a que aquest sector primari i el transformador tinguin molta salut i ens puguin seguir proveint d'aquest oli que necessitem que segueixi garant de la dieta mediterrània. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, directora, per aquestes paraules tan amables. I a continuació cridem a la il·lustríssima alcaldessa de Reus, la senyora Sandra Guaita, que ens dirigirà ja les paraules com a cloenda d'aquest acte. Endavant, sisplau. Bé, bon dia a tots i a totes. Totes les autoritats, abans ho parlàvem, això de saludar a les autoritats és una mica rotllo, però com que ho ha fet molt bé el president, doneu-vos tots per saludats i sobretot a tots els restauradors i restauradores que ens acompanyeu. Bé, primer de tot, gràcies per convidar-nos a l'acte. Sap el president, fa molt de temps que des de la ciutat, encara que som una ciutat i per tant el teixit primari està més cap a l'exterior de la nostra ciutat, estem molt vinculats a Reus amb tot el sector, no tan sols del voltant sinó de tot el territori. Intentem fer pinya, com ara es parlava la directora de serveis territorials, per potenciar el que és el producte de la terra. Primer perquè són les nostres arrels, però crec també no tan sols les nostres arrels sinó el nostre futur. Sense el futur del teixit primari crec que no existirem i per tant tenim un pilar fonamental aquí, però també perquè és una referència de casa nostra. Quan parlem de talent, quan parlem de productes de primera qualitat, tot això ho tenim aquí i si nosaltres mateixos, entre tots i totes, no som capaços de reivindicar-lo, doncs és molt complicat. I quan s'ajunta un bon producte, com és l'oli d'oliva verge del territori i la restauració local, doncs surten dies com avui en què es reconeix aquest sector de la restauració que té un paper fonamental a casa nostra, però no tan sols el sector de la restauració, sinó que, per exemple, m'ha fet gràcia que heu reconegut també una escola o diferents actors que utilitzen bons productes per això, al final, donar aquest servei a la ciutadania i crec que és important. Quan parlem de l'oli d'oliva, ho parlàvem l'altre dia també amb la roda de premsa que vam fer amb el president, no tan sols parlem del producte que a tots ens agrada i que ho deia abans l'Eduard, un pa amb tomàquet, si fiques l'oli ja et canvia el pa amb tomàquet, no parlem tan sols del gust, del sabor, de la llum, de tot això que et transmet, sinó jo soc molt pesada, probablement pels meus orígens abans de ser alcaldessa, en què no tan sols aportem tot això, sinó que aportem salut. I crec que és un dels puntals que també hauríem de reivindicar constantment, no tan sols la bona cuina, la bona restauració que tenim a casa nostra, sinó que tots aquests productes que tenen bon sabor, bon gust i que els utilitzem en el dia a dia i que marquen completament la diferència, també ens aporten salut. I crec que un dels exemples claríssims és l'oli d'oliva, que és un referent de la dieta mediterrània, però és un referent també en l'àmbit de la salut cardiovascular, per treballar contra el càncer, i per tant jo crec que ho hem d'utilitzar també com un dels puntals. A part de tot això, som conscients que el sector primari i el sector de la restauració
estan en moments canviants constantment. No? Això de la resiliència davant de qualsevol situació, canvi climàtic i altres accions i són presents dia a dia, i per això des de l'Ajuntament de Reus també amb Redesa tenim el Hub Food Tech and Nutrition, que estem treballant conjuntament amb ells, no? Com podem potenciar aquest sector primari i llançar-lo cap al futur, no? Com podem tirar endavant amb noves maneres de veure el sector primari i també el món de la restauració i el comerç. Per tant, des de casa nostra, humilment, des de l'Ajuntament de Reus, des de les nostres competències, el que intentarem és continuar-vos acompanyant, els dos sectors, tant a la restauració com en aquest cas a la DOP Siurana, per potenciar el que és el nostre territori, per fer-nos referents, per fer-nos diferencials i per mostrar tot el talent que tenim basant-nos en això, en els productes de la terra que ens fan com som, totalment diferencials. I volia agrair també al Pere Mata, que avui estiguem aquí, perquè ho parlàvem també el dia de la roda de premsa, el modernisme no tan sols ens deixa un patrimoni espectacular, sinó que crec que el modernisme està molt arrelat també a la terra, perquè si busqueu per tots els racons del Pere Mata o qualsevol obra modernista, sempre hi ha productes de la terra. I aquest arrelament del modernisme, del patrimoni amb la terra, va ser molt important i crec que també és fruit d'aquell passat, tenim tot això que podem gaudir ara i, per tant, fer un acte com avui de la DOP Siurana amb un patrimoni modernista com aquest crec que és important, però això, que en aquell moment es reivindicava molt el producte de la terra, crec que hem de ser conscients que avui en dia també ho hem de fer, i si ajuntem la bona restauració amb el bon producte, crec que si no hi ha bon producte no hi ha bona restauració, per tant ja sé que vosaltres ho teniu claríssims, però crec que és una evidència que tot això anirà endavant. Jo estic molt orgullosa de tots els que heu sigut reconeguts i sobretot estic molt orgullosa de la gent de Reus, perdoneu-me la resta de territoris, perquè sé que utilitzen molt bé els productes de la terra, perquè gaudeixo de molts dels locals de restauració que avui han sigut reconeguts. Per tant, seguim així, que crec que tirarem endavant com a territori i també com a país. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcaldessa, autoritats i a tots vosaltres per la vostra assistència. I ja per acabar, desitgem que aquest oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana continuï acompanyant els vostres plats durant molt de temps. Des del Consell Regulador només dir-vos que restem a la vostra disposició. I per acabar, us demanaríem que tots anéssim a fora i faríem una foto de grup. Tenim la foto individual que us enviarem, però també una foto de grup que farà molt de goig com en conjunt. I després hi ha el parament d'un refrigeri a peu dret per poder compartir i trobar-nos, que aquí ha estat molt formal i molt breu, per poder compartir aquest oli i aquestes elaboracions que ens han fet el Francesc Blanc de Deviteca. Tot està acompanyat de vermut de Reus, que el poden tastar, amb indicació també vermut de Reus, i vins, caves i altres vermuts que també fan les nostres entitats. Fan molt bon oli, però també fan fruits secs, també fan vins, també fan caves, també fan moscatell. Per tant, els convidem a gaudir i moltíssimes gràcies per ser avui aquí. A reveure.